El primer dia a BCA el recordo amb molts nervis perquè era molt joveneta, vaig fer les pràctiques de TECAI amb la Celsa Escudero, que en aquell moment era la TECAI de Lloreda, i després em van oferir l'oportunitat de treballar i fins ara han passat 15 anys. Paral·lelament he estudiat higiene bucodental, pròtesis dental, i ara, amb el nou rol d'higienista bucodental de Lloreda, estic supercontenta i motivada perquè, clar, començar un nou projecte en el centre on he crescut professionalment és molt satisfactori. L'anècdota recent de BCA és amb la meva companya Dúnia Marchal, que és l'altra higienista de Lloreda. Hem anat a les escoles de Lloreda, a les aules d'I5, a fer uns tallers bucodentals amb activitats molt divertides, com per exemple, diem ara us presentem el Manolito, que és el fantoma, i fem una petita explicació de com rentar-se les dents de manera divertida i és un moment que ens ho guardem a la butxaca. De cara al futur a BCA, que tota aquesta motivació i esforç sigui beneficiós i intentar que els pacients siguin conscients de lo important que és la prevenció i la salut oral i així poder obtenir resultats positius. I després estic supercontenta de l'equip que tenim, tant odontòlegs com a TECAIs i com a higienistes, i espero poder compartir moltes coses molts anys.